Aquests dies hi ha també molta problemàtica. Això ja no és cosa de l'APM, sinó dels 12 monos. Sabeu qui és? Kim Jong-un, aquest tio gordo com una mala cosa, una mica el falete de Corea del Nord, que està amenaçant a tothom de fer bombes nuclears i començar la Tercera Guerra Mundial. Doncs bé, dins de tot això, els 12 monos, els guionistes del programa, i ara connectarem amb la redacció, ens han donat uns quants consells per com fer-ho, per sobreviure i per això, acabar fent cara a la Tercera Guerra Mundial, si hi ha cas del bombardeig de Corea del Nord. Està clar que Corea del Nord ens atacarà amb míssils nuclears i això serà la fi del món. Però mirem la part positiva, s'acabarà etiquetats. Avui us donem uns consells per sobreviure a un atac nuclear. Us heu de construir un refugi nuclear capaç d'aguantar l'atac d'un míssil 1000 vegades més potent que la bomba d'Hiroshima. He portat hueveres! Tu ets imbècil! Sí! Quantes has portat? 6. Ah, aleshores sí, de sobres. Si et mones tu primer, podré menjar. Heu de seleccionar molt bé els aliments que necessitareu per sobreviure als 40 anys que dura la radiació. He portat xufes! Tu ets imbècil o què? Sí! Quants quilos? 1000. Aleshores sí. I per què? Perquè les xufes són alhora aliment i beguda. Puto geni, ho ha tornat a fer! Xufa, xufa! Ei, vigila, Tomàs, si te'n menges massa, et pots convertir en valencià. Què, votem el PP o què? Roger, si et mones tu primer, et puc menjar o què? Sí, però he portat xufes! I el pas més important, si teniu DVDs llogats del videoclub, torneu-los perquè si heu d'estar tancats 40 anys us faran pagar un paston de multes. He portat el Lago Azul! Tu ets imbècil! Sí, però és que surt la Bruxelles Centetes! T'he dit que no ens el quedem. Ell també surt amb boles. Ens el quedem! Gerard, què fas? Eh? Què fas? Ah, pensava que estava mort. No? Estaves parpallejant. Estava parpallejant. Tu ets imbècil. Sí! Ai!